La pluja ha tornat a trastocar aquest cap de setmana els plans de les colles castelleres, com a mínim pel que fa a l'emplaçament de les diades, tot i que els objectius de rodatge d'estructures i nous castellers s'han mantingut intacte. Una de les actuacions que es va veure forçada a canvi d'emplaçament va ser la diada d'inici de temporada dels Xiquets de Tarragona, que va substituir la plaça del Rei per recinte del Palau Firalí de Congressos. En aquesta, la millor actuació la va dur a terme una colla vella que continua marcant els millors registres del món casteller en aquest inici de curs. Així, els rosats van descarregar novament el 3 i el 4 de 8, el que van tornar a unir el 9 de 7, descarregat ja per quarta vegada enguany pels del Portal Nou, i que podria ser una de les estructures a tenir en compte aquesta temporada, amb un o fins i tot dos pisos més. La vella va tancar l'actuació amb el segon pilar de 6 del curs, en una diada marcada per l'actuació sota cobert. Ha estat difícil d'entrar dins del pavelló, és una mica costa fer els castells, veure'ls aquí dins, una mica de si cabrà, si no hi cabrà, si les amplades, si els tubos, si els fils, però bé, al final una mica de neguit amb el primer, però a dalt, més que res, perquè suposo que la sonoritat i el sostre de tindre'l aquí a propet doncs dona una mica de mala visió, però ja està. De la seva banda, els Xiquets de Tarragona van aprofitar la primera actuació del curs per rodar castells de la gamma alta de 7, com el 5 de 7 i el 4 de 7 amb l'agulla, a més del 3 de 7. Uns matalassers que afronten una temporada de canvis als troncs que els farà apuntar bé les seves estructures abans de retes superiors. Els objectius encara és una mica d'hora. Han fet un canvi d'estructura una mica important i encara jo crec que les estructures faltarà una mica per veure la solidesa que li volem donar per treure'ls a plaça i potser anirem una miqueta més lents que l'any passat. L'actuació la van completar els Xiquets de Reus i els Castellers de Sabadell. Aquests últims van descarregar un meritori 4 de 8, a més del 2 de 7 i el 5 de 7, mentre que els reusencs mantenien el 5 de 7 i el 4 de 7 amb l'agulla els seus millors castells.